Arriba l'hora de posar llum a la foscor i avui això ho fem parlant de llibres. Vinga, a veure si ara anem millor, sí? Avui parlarem de llibres, però de llibres radicals i de proximitat, que s'emplaçaran el proper dissabte a la Fira Epíleg a Reus. Per això ens acompanya l'Arnau Esteban, que és un dels organitzadors de la fira i membre del casal reusenc Despertaferro. Benvingut a Carrer Major. Hola, bona tarda, què tal? Benvingut. Qui sou Gràcies. els organitzadors de la fira, que enguany la Fira Epíleg arriba a la segona edició? Correcte, ja són els 2 anys, ja quan vam presentar-nos l'any passat doncs ja vam dir que la nostra intenció era que fos un esdeveniment que es consolidés aquí a Reus i els organitzadors doncs, som la gent del casal Despertaferro, doncs això que l'any passat se'ns va acudir doncs, aquesta proposta, la vam tirar endavant i doncs, a poc a poc esperem que així es vagi consolidant. Compteu, però, també amb el suport de la Regidoria de Cultura i Política Lingüística de l'Ajuntament. Sí, correcte. Evidentment, aquests esdeveniments tan grans, diguéssim, sense el suport de l'administració, doncs seria bastant difícil dur-los a terme i ens dona suport, doncs, com deies, la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Reus, les biblioteques municipals de Reus, la Regidoria també de Joventut de l'Ajuntament, la Diputació de Tarragona, la Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura, vull dir que som uns quants implicats, sí. Jo començava preguntant pel casal Despertaferro, perquè, de fet, dieu lluitant des del 1991 per les llibertats nacionals i socials del nostre país, des d'una òptica, però, de ciutat. Com és que arribeu a la voluntat de fer una fira més, que no sigui només una fira, com deia, més de llibres radicals? Sí, doncs una mica amb aquest tarannà que potser ens caracteritza de ser crítics amb la realitat que ens envolta i al final també per donar lloc en aquestes, al final les parades que venen a vendre llibres són editorials, són llibreries petites d'aquí del Camp de Tarragona, de proximitat, algunes també d'arreu dels països catalans i una mica per això, ara precisament que també parlàvem a l'entrevista que escoltava abans d'aquests comerços locals que cal també preservar, doncs també des d'aquest punt de vista, per això el motiu d'aquesta fira. Veiem que a l'entorn no hi havia cap fira així literària d'aquestes magnituds i sí que en teníem a les Terres de l'Ebre, sí que és veritat que Valls també tenen la seva, però vam considerar que era un bon moment per apostar per aquest camí. Em deia el company David Fernández, d'aquí de Reus, que l'any passat us va patrinar una miqueta a la Fira Literal de Barcelona, us va fer una miqueta l'acompanyament en aquesta posada en escena a Reus. Sí, correcte. De fet, és el que comentàvem abans, sense administracions darrere no seria possible, però també al final l'entitat de torn que està navegant entre les administracions, entre les empreses, etc., també és molt difícil quan, de fet, nosaltres tampoc som persones que ens dediquem a nivell professional a organitzar aquests esdeveniments i tot és molt complicat, des de llogar uns lavabos, llogar un generador i, per tant, també gràcies a la Literal de Barcelona que ens va padrinar el primer any i, evidentment, aquest any també tenim el seu acompanyament per això, per aquestes coses que potser ens quedaven més grans, amb la seva ajuda s'han fet suportables, si més no. Escolta una cosa, i el fet que celebreu precisament ara l'esdeveniment quan tot just encara no han passat ni 2 mesos de Sant Jordi, això com us juga? Us va bé? Fa que encara hi hagi aquesta frescor per part de la ciutadania de tenir ganes d'iniciatives que el que facin sigui això, abocar-nos al carrer i alhora gaudir de la literatura? Sí, nosaltres considerem, també és veritat que Sant Jordi és una data com molt remarcable. De fet, jo tenia un professor a l'institut que deia que com més llibres es venguin per Sant Jordi, pitjor senyal per la cultura d'un país, perquè al final s'haurien de comprar llibres tot l'any, no només en aquestes dates. I bé, potser sí que bevem una mica d'aquesta ressaca de Sant Jordi. També, evidentment, el tamany de la Fira Epíleg no és ni molt menys com pot ser el Sant Jordi d'aquí de Reus o de Tarragona, de qualsevol ciutat d'aquí de la zona. Llavors, segurament sí que bevem una mica d'aquest retorn de Sant Jordi, que encara comença a fer bon temps. Enguany sembla que no farà tanta calor com l'any passat. Llavors, també ganes de sortir al carrer. També a la Festa Major aquí a Reus ja està a tocar i bé, tot això són variables que creiem que ens acompanyen. De fet, com a millora d'aquest any també s'hi troba l'emplaçament. L'any passat em sembla que estàveu en un lloc que no us era del tot adient, o no estàveu contentes del tot, i enguany heu canviat. Explica'ns això una miqueta.
Sí, bueno, tot és com tot, no? Al final, doncs, també fent-ho allà... L'any passat estàvem davant de la Peranguera, per qui no es situï, és més avall de l'estació d'autobusos de Reus. Era una esplanada amb una solana que va fer que Déu-n'hi-do, i tenia la part positiva, doncs, que creiem també, no? Com aquests valors una mica que parlàvem ara del Casal d'Espertaferro, també d'acostar la cultura, no? En espais de la ciutat que normalment no s'hi fa, doncs, masses coses en aquest sentit, però també és veritat això, doncs, que estàvem molt lluny del centre, que no hi havia sombra, i a l'estar tan lluny doncs, també vam haver de fer, diguéssim, doncs, un programa d'activitats molt més important, no? Per intentar treure a les persones a que vinguessin. No? Aquest any, amb aquest nou emplaçament, com comentaves, al Passeig Sunyer, que a més els plataners, ara que fa dies que ja tombem per allà mirant l'espai i prenent mides, ja estan, doncs, en totes les fulles, fa una sombra que s'hi està de perles, doncs també, bueno, entenem que la part positiva d'enguany, doncs, serà que al fer-ho més cèntric, doncs, serà més fàcil per la gent. No ha calgut que féssim actes tan grans, és a dir, concerts de tanta magnitud, no? Per tant, també hem pogut donar més protagonisme a la jornada literària com a tal, no fent concerts com per que siguin reclam, i llavors això, doncs, també la sombra, la veritat que l'any passat el que tothom ens comentava era que feia molta calor, molt de sol, i era veritat, evidentment no depenia de nosaltres, però bueno, aquest any ho hem intentat solventar i creiem que serà positiu per tothom. Segurament podríem afirmar, no?, que la Fira Epíleg és més que una fira de llibre, tot i que també contempla la part de mercat de llibre. Exacte. De fet, ja era una mica el plantejament de l'any passat, vull dir, li podríem dir, no, si voleu, jornada literària, perquè com doncs, sí que hi ha una part, de fet, doncs, també físicament separada, no? La part, diguéssim, la primera part del passeig, entrant des de Prat de la Riba, des de la plaça de les Oques, és on hi haurà les parades a banda i banda de parades de llibres, no? D'editorials, llibreries, institucions públiques d'aquí a la zona, i al final és on hi ha doncs, l'escenari, no? Principalment, on es faran doncs, totes les activitats literàries, no? Que, doncs, bueno, doncs, diferents formats, ara si voleu entrarem en el detall, doncs, diferents formats, no? Per apropar-nos també a diferents públics que al final doncs, tots girin voltant de la literatura. Ara parlarem d'això, ara desgranarem tot el reguitzell de propostes que hi ha precisament a la cita. En tot cas, jo et volia preguntar pel feedback que teniu per part d'aquestes editorials o d'aquestes llibreries a l'hora de... que suposo que també tenen elles un retorn, no? Més enllà del que és mostrar-se públicament a la iniciativa. Sí, doncs, de fet, bueno, suposo que són els nervis, no? de totes les primeres vegades. L'any passat, doncs, nosaltres com a organitzadors vam tenir la sensació doncs, que potser pel sol, per la calor, per la ubicació, que no havia acabat de vindre tanta gent com esperàvem, i patíem, no? De que les editorials o les llibreries, les parades, al final doncs, haguessin tingut com un mal gust de boca, i res més lluny de la realitat. Els hi vam enviar, de fet, un formulari com ara que està tan de moda, no? Tots són enquestes i formularis per avaluar doncs, què els havia semblat, i dels resultats van ser doncs, no? Excel·lents, si fessin doncs, més alt que el 8 en diferents aspectes que els hi vam preguntar, tant a nivell de vendes, de com s'havien sentit, no? Com els havíem tractat, comoditats, etc. I, ostres, això ens va sorprendre gratament, i, de fet, doncs, prova d'aquesta bona valoració és que enguany, si l'any passat no vam arribar a les 30 parades, enguany en som 37, no? La majoria, per no dir totes, repeteixen, i algunes, no? Gairebé 10 de noves que s'han apuntat. Vull dir que los hechos me remito, no? Diríem. I aquella màxima que dèiem abans, no? Que, ostres, s'han de comprar llibres més enllà del que és una data assenyalada com Sant Jordi, o més enllà del que és un esdeveniment assenyalat com la Fira Epíleg de Reus. Ha calat l'essència, els reusencs, gent de la contornada, espera ja l'Epíleg basant-se en aquest èxit al que ara feia referència de l'any passat? Sí, doncs també al final Reus, no? Com suposo totes les, diguéssim, localitats d'aquí de la zona, que al final som ciutats però no deixem de ser una mica pobles, i per tant doncs, també tens el retorn, no? O el feedback de la gent doncs, que, de diferents entorns, no? Evidentment al teu entorn tothom et diu que vindrà, però si tombes una mica i vas veient gent d'altres ambients, i sí, la veritat que ara aquesta setmana doncs, que ja queden 3 dies, no? Que l'altre dia vam fer la roda de premsa institucional i de més, i les xarxes socials doncs, que també són un bon termòmetre, no? Doncs tot apunta que sí, que la gent està pendent, que ja saben que existim. De fet, també enguany s'han apuntat més de 25 voluntàries a donar-nos un cop de mà, i també persones que no són de l'entorn del casal ni de molt menys. Vull dir, algunes fins i tot no els hi posem ni cara. Vull dir, ostres, no? També això, molt bon senyal.
De fet, vosaltres afirmeu que teniu la voluntat de no ser estigmatitzats o titllats de fira política, no? Que va més enllà, com dèiem, és més que una fira de llibre, és més que una fira radical, encara que els llibres tinguin una temàtica concreta, no? Com deies abans, és una fira literària, amb un tipus de publicacions determinades. Exacte. Nosaltres, la nostra la premissa, diguéssim, indiscutible i innegociable, doncs sí que havien de ser totes les obres havien de ser en català, no? I cada cop més es veu la importància i la necessitat de defensar-lo, no? I és aquesta la nostra premissa bàsica i a partir d'aquí, això, evidentment el que no volíem tampoc eren grans grups, diguéssim, d'editorials a nivell de l'estat espanyol o inclús internacional, sinó que busquem això, que l'editorial que acaba de néixer, l'editorial de casa nostra, la llibreria del barri, que tingui un espai que normalment aquests espais i aquestes fires potser estan ocupades per entitats que ja no, diguéssim, que no necessiten aquest suport de la societat civil per tirar el seu dia a dia endavant. Has comentat abans que hi havia 37 parades entre les del territori, les de quilòmetre zero i les de Països Catalans. Ens sabries dir concretament quantes són d'aquí de quilòmetre zero? Doncs mira, la Fira Epíleg l'any passat també girava, intentem no perquè portem 2 anys, els 2 anys ha girat, gira al voltant de 2 figures literàries, una amb clau local, que evidentment aquí a Reus enguany ha sigut el Xavier Amorós, i a nivell de Països Catalans el poeta mallorquí Gabriel Alomar, i una mica la nostra intenció era aquesta, tenir parades a nivell local, diguéssim, de Reus o la comarca o la província com a molt, i després també amb clau de Països Catalans. Malauradament és cert que de fora del Principat no arribem encara, vull dir, la majoria de parades que venen són del Principat de Catalunya. Llavors, bé, també és un dels objectius que a poc anar-nos consolidant perquè també vinguin, per què no, editorials, llibreries de les Illes Balears, del País Valencià, etc. Si vols, passem una mica a comentar algunes curiositats del programa. Totes les activitats són gratuïtes. Serà una jornada d'11 del matí fins tard, entrada al vespre nit. Però m'ha fet molta gràcia. La primera activitat és contacontes, però per les mestres àvies recuperadores de contes. Qui són aquestes dones? Doncs aquesta és una activitat que fem en col·laboració amb Òmnium d'aquí, Òmnium Cultural del Baix Camp, i és una... deriven, no sé quina és exactament la relació, però són unes mestres que formaven part també de Rosa Sensat, com una de les agrupacions de mestres històriques d'aquí de casa nostra, i són això, són dos mestres jubilades a dia d'avui que es dedicaran a això, a començar la jornada de cara als més petits de la casa, com dèiem també, i després parlem també de les activitats més així dirigides a joves, com fa una setmana sortia als baixos nivells de comprensió lectora dels nostres nens i nenes de les nostres escoles i, bé, també intentar promoure dins de les nostres possibilitats per intentar pal·liar aquesta situació tan malaurada. Has comentat que la fira gira a l'entorn de 2 personatges il·lustres literaris que són importants tant a casa nostra, aquí a quilòmetre zero, com als Països Catalans, en Xavier Amorós i en Gabriel Alomar. Però també hi ha un espectacle que ret homenatge a Domènec i Montaner, però... Sí, de fet, i també són el Circ de les Musaranyes, que és una companyia de circ també molt coneguda aquí a Reus, perquè de fet fan molt tallers per les escoles, i també una mica buscant el reclam dels nens i nenes que potser el Circ de les Musaranyes han anat al pati de la seva escola algun dia a fer un taller, que puguin també... De fet, quan jo anava a l'escola ja feien tallers, vull dir que fa també uns anyets que ho fan, i sí, també ens van proposar això, que tenien aquest espectacle, aquest show dedicat a la figura de Domènec i Montaner, un altre il·lustre reusenc, que a més fa un parell de mesos encara també van fer aquí com una commemoració a partir de la Casa Navàs, que també van fer festa grossa, i bé, no és la figura de Xavier Amorós, però també això, entenem una figura il·lustre de casa nostra, amb un altre llenguatge, però que també, perquè no pot ser conceptual, com és l'expressió corporal, en aquest cas també al circ, i nosaltres, benvinguda va ser la proposta. A l'edició primera, la de l'any passat, vau comptar amb la presència de Carod Rovira i no sé si això també serà com un fet que s'anirà repetint a les edicions que vinguin, que aquest any també compteu amb l'Elisabet Ripoll i en Xavier Domènec, en aquest apartat de l'homenatge a Gabriel Alomar.
Sí, correcte. De fet, és això, no? Doncs una xerrada literària, doncs, a més, també conduïda, com també va ser l'any passat, doncs, pel Xavier Grasset, no? Tots són aquí personatges il·lustres i coneguts del camp. I sí, doncs, ha sigut casualitat, vull dir, que els dos ponents, tant el Carles Rovira com l'any passat i enguany el Xavier Domènech, doncs, comparteixin diguéssim, no, un passat polític, o si més no polític i institucional. Ha sigut casualitat, però bé, doncs serà un moment això, no? D'una xerrada més cultural, més literària al voltant d'aquesta figura, i també l'Elisabet Ripoll, que és professora de la Universitat de les Illes Balears, que ve des d'allà, i doncs, també des d'aquí agrair-li, no, l'esforç que també ha fet per vindre des de tan lluny i estar amb nosaltres aquest dia. La implicació institucional i d'altres entitats, en aquest cas col·legis o instituts de Reus, també la trobem present en l'homenatge a Xavier Amorós amb lo de l'Slam. Explica'ns exactament què passa quan es fa l'Slam. Sí, doncs això del Poetry Slam, de fet, o sigui, és com un fenomen que ha sorgit no només aquí a Catalunya, sinó jo sé que a altres llocs de l'estat espanyol també es fan Poetry Slam. Aquesta activitat la fem en col·laboració amb biblioteques d'aquí de Reus i van escollir uns quants instituts de la ciutat, i el Salva Soler, que és l'eslamer que fa aquests tallers, ja porten unes jornades, unes setmanes, uns mesos anant pels instituts i fent un taller d'això, de Poetry Slam. I al final és treballar la poesia, que a vegades a la gent més jove pot ser, o tenim el prejudici de que li costi, intentar treballar la poesia d'una forma diferent. I això és el que és el Poetry Slam, i molt lligat amb el Poetry Slam el Rapegem Amorós. Tenim aquí el Fetitxe 13, que és un dels membres que formen part de Versemblant, que és aquesta cooperativa que també fan tallers sobre rap i hip-hop pels diferents centres educatius catalans, i bé, hem trobat interessant això, interpel·lar els joves a intentar acostar-los a la poesia, però en un format una mica diferent, com és el rap i com seria el Poetry Slam. És conscient tota aquesta jovenalla que al darrere d'activitats com aquestes hi ha també una voluntat pedagògica per canviar alguna cosa que potser no estem fent com tocaria? Podem parlar, per exemple, de l'ús de la llengua, podem parlar també del foment de la poesia, ara que ho dèiem. Doncs no ho sé, veurem dissabte, a veure quina és la seva resposta. També, evidentment, el fet que ells siguin els protagonistes d'aquestes activitats del Poetry Slam, perquè això han fet com unes semifinals que van fer fa unes setmanes a la Biblioteca Xavier Amorós, i fan la final el dissabte a l'Epíleg. També el Rapegem Amorós també seran ells els protagonistes de cantar un rap agafant versos de Xavier Amorós. Vull dir que també hi ha hagut aquí un treball previ de preparar el tema i els versos. I després, per exemple, també interessant que gràcies a la Regidoria de Joventut, totes les persones d'entre 12 i 30 anys que vinguin a la fira a l'Epíleg tindran un descompte de 5 euros per un llibre. Per tant, potser encara no seran conscients d'aquesta voluntat, però si més no, en seran víctimes amb el bon sentit de la paraula. El programa és molt més ampli. Només hem repassat algunes de les propostes que inclou. Aquells que el vulguin conèixer a fons, que facin una petita cerca a través d'internet, perquè val molt i molt la pena. Per cert, activitats gratuïtes, tret del dinar i el sopar popular, els tiquets es poden adquirir de manera anticipada per un preu de 8 euros al Casal Despert a Ferro i també a la llibreria Gaudí, i una miqueta més cars a partir de 10 euros el mateix dia. En tot cas, la cita per excel·lència de llibres en el marc de la Fira d'Idees, Llibres Radicals i de Proximitat, la Fira Epíleg, passa aquest cap de setmana per la ciutat de Reus. T'agraïm moltíssim, Arnau, que ens hagis fet companyia aquests minutets avui en directe a Carrer Major. Que vagi molt i molt bé. A vosaltres, moltíssimes gràcies. Una abraçada. A reveure. I gràcies també, Gemma Ufies, des de Ràdio Montblanc. Cita de cara a l'agenda d'aquest cap de setmana. Queda ben anotada. A reveure, fins demà. Adéu.